Mas del Tancat va ser construïda al costat d'un tancat de bous com a refugi i habitatge pels pastors. Posteriorment, a causa de la construcció del canal de reg, es va estendre molt ràpidament el cultiu de l'arròs al delta i es va reformar i ampliar la masia. Una masia que està completament integrada al paisatge. Disposa de 5 habitacions amb bany i climatització, decorades amb mobles restaurats, amb una sala menjador i xemeneia i terrassa, on es podran conèixer la història del delta i les tradicions, tot gaudint d'una estada agradable envoltada de naturalesa i tranquil·litat. És un lloc que et recomanem per anar amb tota la família i poder realitzar passejos pels voltants de la masia i deixar-te emportar per la màgia de l'entorn. Els propietaris fan vida de pagès, tenen animals de corral i també podeu realitzar excursions a peu, amb bicicleta, cavall, amb barca, piragua, pràctica de pesca, observació d'aus, senderisme per la serra del Montsià i tot tipus d'activitats nàutiques al ric Ebre.